la Ariana, al Pau, la Rebeca i jo, al Manel. Hem fet l'experiment del Magnus, que és aquest. Per fer-ho hem agafat les fustes tallades amb la seva mida corresponent i ens hem ajudat clavant els cargols. Aquí hem posat tres i a l'altre costat també. Amb un trepant, que un trepant és com un destornillador, però elèctric. Després, amb una lima, la lima la tenim per allà, amb una lima hem fet aquesta estructura, això, perquè el tub se les pugui recolzar millor. Amb la fibra de vidre, que és aquesta, això, l'hem clavat a la fusta amb una xapa de ferro. L'hem clavat a la fusta amb aquesta xapa de... amb la xapa de ferro, aquí. Aquí es pot veure com l'hem pogut clavar, vale? Hem fet amb la fibra de vidre, l'hem posat això per seguretat, perquè la fibra de vidre, si tu la talles fa això, i si hi ha uns pols que són blancs, i si t'arriben a la pell que et punxen i et fan molt mal, i piquen molt. Amb ferro, bueno, això ho he explicat, i amb això es fa la catapulta, i posem el tub, i després, ara la mostra seria... I posem cap a baix i fem. I després... Ah, claro, mira eso. I després es pot fer també d'aquesta manera. Ja. Després, hem fet això perquè la fusta es mantingui més dura, perquè si ho fèiem això, la fusta es podia moure. I després, això consisteix en que si agafem una part, o sigui la fibra de vidre, si la mantenim aquí com fent força, això rebota i pot fer que tot el que això s'impulsi. Després amb el tub, doncs això ho hem tallat per poder fer aquí, mira, hem fet moltes, i bueno, esperem que us hagi agradat.